l'alzina del Passeig de Gràcia. Filla de les muntanyes, qui t'ha plantada aquí a la vora d'un passeig i enmig de l'eixamplament de la ciutat? Ben segur que ningú. Ets un record de les antigues boscúries que baixaven del Tibidabo, una borla del seu mantell de setí verd que arribava fins a prop de la mar. La providència t'ha deixat enmig de la nova Barcelona per recordar-li que fou un prat, com els empresaires de les vies fèrries deixen un monturull de terra de cada desmunt, com a testimonis de la feinada feta que diu als viatgers: «Mireu a on érem i a on som». Més no t'enyores aquí, tota sola? No trobes a faltar les teves germanes que estan lluny d'aquí, a l'altra banda de Collserola o del Montseny, renyides amb aquesta civilització que et migra, t'escanyoleix i et deshonra? No enyores aquelles immenses ramades d'ovelles que davallaven mandrosament de la collada, com una congesta que esquitlladissa, rossola i camina envers la plana? Elles cercarien la teva ombra emperadora i el teu patriarcal redós, i amb sus vels planyívols te donarien lo gran Mercès. No enyores aquells pastors que semblaven fets de la teva fusta, amb los esclops ferrats als peus, amb la barretina al cap i coberts amb una samarra feta de la pell de bestiar de llana de pastura? Allà, tu fores la seva amiga i confidenta. Tu els faries de casa. Tu series la seva llar. En les llargues i adormidores pluges de l'hivern, tu els faries de sopluts, i en los temperis de l'estiu, los serviries de parallam i de cabanya, mentre ells, acurrucats, passarien lo rosari o de genolls en terra, demanarien misericòrdia a l'Altíssim. Pobra filla de la frau, com te vindràs tu a la tirànica moda ciutadana? Aquí tots los arbres, inclinant lo cap una vegada a l'any al llenyataire, com les ovelles a l'estisora del tonador, se deixen tondre i esporgar dels brots sobrers o no sobrers per la destral cruel. Aquí no es permet que un branquilló pugi més que l'altre, ni que un arbre aixequi la cresta del seu cimeral o estenga els braços de ses branques més que l'arbre veí. Aquí no es permet que els arbres tinguin grops o berrugues, ni que prenguin males geies impròpies dels arbres civilitzats del jardí. I tu, busquerola com ets, sabràs seguir punt per punt totes aquestes molestoses etiquetes? I si la sabessis seguir, ja podria amb la teva enverdissada cavallera, la podadora, que és la pinta de l'espurgador? Arbre muntanyenc, ja sabràs formar entre els arbres de viver? El mugàver indòmit, ja sabràs posar-te de filera amb aquesta tropa de plàtans, novella, polida, endiumenjada i fatxandera? Tots aquests atletes de parada han sigut i són encara criats en biberon. Cap d'ells veu com tu la llet i la força de la mamella de la mare terra. I tu et resignaràs a beurar-te com ells amb l'aigua d'una manguera? La manguera que t'hauria de regar a tu és la dels núvols, és la del temporal que trona, udola i llampega baixant del Pirineu. Quina saba trobaràs tu en aquest passeig empedreït i arenívol? Ton camp és un altre. Ton camp és una vessant de muntanya a on puguis enfonsar les arrels fins a les entranyes de la terra. Lo reguer que hauries de veure als teus peus és un xargai cobert d'espessa verdissa. Los seients que hi hauries de tenir són los marges herbosos. Tus veïns haurien d'ésser los penyalars i les cingleres. A tu no et convenen pas los aires pestilents de la ciutat. Respiraries millor l'aire lliure de l'obaga. Allí te'n farien de falacs los tramuntanals de 3 dies, te'n dirien de coses les llevantades de 8 dies i 8 nits. Allí la tempesta escavallada et braçaria entre sus negres braços i el rúfol torb te cantaria la non-non, com una mare un noiet de 4 mesos que s'adorm. Aquí sempre seràs una forastera, una estranya, un arbre de res, mirat de reull per tots los partidaris de la simetria i de l'uniformisme.
Aquest costum que tens de guardar les fulles d'un any per l'altre, aquí no és seguida per gairebé ningú. Si vols que t'ho diga clar, això fa pobre. Aquí els arbres menys luxosos, fins els més estalviadors, estrenen un vestit de fulla verda i flamanta a cada primavera. I ells mateixos faran córrer que tens sinó un trajo per presentar-te al públic. Això de ser jove a 100 anys, això de no envellir mai, aquí tampoc s'estila entre els arbres. Los del passeig fan com los homes que van amunt i avall a la teva ombra, viuen de pressa i corrents, i a 25 anys són vells, i a 30 són decrèpits. Tu arribes a la vida ara tot just. I quantes vegades los vegeres canviant aquella via? Quantes los veuràs canviar encara si et deixen envellir? Més, si creixes gaire, si eixamples gaire ta copa, no et deixaran pas morir de velló, et faran la corretgeta. Aquest text de l'Alzina és una prosa que es va publicar pòstumament dins de discursos, articles i pròlegs, però que s'havia publicat l'any 1903, justament un any després de la mort de Verdaguer, a la Veu de Catalunya, juntament amb altres textos inèdits. Aquesta prosa poètica, perquè de fet és una prosa poètica, la va escriure cap al 1900, aproximadament. Era una època que Verdaguer ja havia passat els conflictes, no?, amb tot el que això li va suposar de desencís, però que és un altre text que parla també d'aquest canvi de paradigma o de civilització, no?, entre el que és el món de la muntanya, el món pagès, que era el món que havíem tingut aquí durant segles, i aquesta industrialització que porta un creixement de les ciutats, per tant, també una classe obrera que fins aquell moment doncs, tampoc no havia existit i que Verdaguer s'hi refereix sovint en aquesta manera de com es pot casar aquest passat rural. Ell forma part de la Renaixença, per tant, ell és el que ha tornat a posar a la palestra la nostra història i la nostra llengua, juntament amb d'altres, evidentment, però que aquesta Renaixença, pràcticament, amb el noucentisme, després gairebé és enterrada. Hi ha, per exemple, personatges com el Joaquim Folguera, que va morir molt jove, aquest poeta, que més que la poesia de Verdaguer, que la consideraven retòrica i no els agradava l'Atlàntida, etc., però en canvi deien que era un gran prosista, suposo fruit dels seus articles en defensa pròpia, però també d'aquestes excursions i viatges o altres articles i proses que ell havia publicat. Aquesta Alzina es trobava efectivament al Passeig de Gràcia i de fet era una Alzina centenària que estava ubicada a l'antic camí, que era una via rural que sortia des del Portal de l'Àngel de Barcelona fins a Gràcia, al barri de Gràcia, i després també aquest camí continuava fins a Sant Cugat. Li deien el Camí de Jesús. El 1827 es va eixamplar aquest camí, que sembla que és quan aquesta Alzina era allà, i el 1860 va començar la urbanització d'aquesta zona, on s'hi van plantar tots els plataners, que Verdaguer es refereix també a aquests plataners novells, polits i endiumenjats, que ens parla en el text. Aquesta alzina era molt popular entre els veïns, de fet encara hi devia haver-hi aquesta sensibilitat pel medi ambient, aquest coneixement dels arbres, i li deien la pobilla. I de fet, quan va morir el 1908, Verdaguer ja era mort, però va haver-hi una certa polèmica perquè deien que això havia estat no cap malaltia, com s'havia declarat des de l'Ajuntament, sinó que s'havia tallat perquè feia nosa als tramvies que en aquell moment s'incorporaven com a transport a la ciutat. Per tant, aquest arbre, al final, el que deia Verdaguer, que si creixes gaire, si eixamples gaire ta copa, no et deixaran pas morir de velló, doncs aquest va ser el fet. Verdaguer sempre dialoga amb el paisatge, fa parlar a les muntanyes, entre elles, com a les tres muntanyes dins de barcelonines, o com a la Veu del Montseny, que dialoguen el Montseny i el Puigmal. I o també fa dialogar dos rius com el Ter i el Freser. O en aquest cas s'interpel·la amb una alzina com si fos
una persona que li pugui respondre, i és ell directament que l'interpel·la. O sigui que el paisatge, per Verdaguer, l'humanitza, no? En el fons, és... i s'hi dirigeix, i a més el paisatge és aquest servidor de lo que és l'arrel, de lo que és l'essència de la nostra cultura, del nostre país, de la nostra manera de fer. No? Verdaguer venia de Folgueroles, un poble petit, pagès, rural, i de fet ell, de petit, amb aquest ànim d'aventura, que considerava que les muntanyes que voltaven la plana eren els termes de la terra, finalment veu que són les vores del seu niu, que quan s'hi enfila i veu que el món continua a l'altra banda, i té ganes de sortir d'aquest niu. Però al final dels seus temps sempre és aquest retorn cap a la terra, cap a l'essència, cap a la muntanya, a la naturalesa, no? I l'Alzina crec que és un d'aquests símils, no? Ell, de fet, ha passat tot el conflicte i, per tant, s'identifica amb aquest arbre, que és estrany, al mig d'una ciutat on tot queda ordenat, on tot queda perfectament urbanitzat. De fet, és un text que a mi el vaig llegir quan era molt joveneta i em va impactar. Vull dir, jo devia ser un adolescent, però crec que és aquesta sensació de vegades quan et sembla que no encaixes. Em vaig sentir molt identificada amb aquesta Alzina que a més, això, no? Que si no canvia de fulla, per tant, aquesta cosa de la perennitat, d'anar sempre igual, de fet, com Verdaguer, amb la sotana, aquest capellà sempre vestit igual, quan allà tothom estrena vestits verds i flamants a cada primavera, no? Els arbres. I, evidentment, doncs, també la gent, la moda, no? Quan Verdaguer a la Barretina parla de Barcelona, que tu també et tornes francesa, no? Perquè adoptes totes les modes que venen de França, doncs no deixa de ser també aquesta visió de la cosa vana i lleugera, no? Que aporta aquesta industrialització que en realitat havia de servir, doncs, perquè la gent tinguessin una vida millor, però que en realitat Verdaguer, com el moliner de Casa Comillas, també deia que els obrers eren una classe que patia molt, eh? I que no tenien l'aixopluc que tenien quan vivien en el món rural, no? En aquest món rural buit, com havia quedat. I també, bueno, quan parla de la tempesta, del torn, de la tramuntana, són aquests elements salvatges, extrems, dins de la natura, però que l'Alzina el resisteix perfectament, no? En canvi, l'aire polut de la ciutat, doncs, ja és un altre tema, no? O quan parla de que tu t'ha de veure la mamella de la mare terra, no? Això de la mamella i de mamar, Verdaguer també, ara diríem que ho portem als gens, no? Doncs Verdaguer era claríssim amb aquest concepte de ho has mamat, això, no? I per tant, és aquesta cosa també tan primitiva i tan d'arrel. En aquest text, sobretot el que impacta és aquest últim paràgraf, on Verdaguer, doncs, fa evident aquesta comparació entre l'Alzina i ell, i que acaba dient, doncs, que l'Alzina amb 100 anys és un arbre jove, en canvi els homes a 25 anys ja són vells, a 30 són decrèpits. No oblidem que Verdaguer va morir als 57 anys i, de fet, és un home envellit. Evidentment, en aquella època, doncs, la vida no s'allargava tant com ara. I aquest, més si creixes gaire, si eixamples gaire ta copa, no et deixaran pas morir de velló. De fet, ell, com que estava també constrenyit per la sotana, en el fons, tenim lo cornamusaire, que és una altra de les proses importants de Verdaguer, en el qual també es plany d'això, no? De que vol deixar la poesia, està fart de cantar a la pàtria, a l'església, etc. No? I acaba dient això, que no et deixaran pas morir de velló, et faran la corretgeta, que era aquest sistema que tenien per matar els arbres a base de fer-los un tall tot al voltant de l'escorça perquè la saba no circulés i aleshores, doncs, l'arbre moria. Per tant, Verdaguer no deixa de sentir-se també, en certa manera, que li han fet la corretgeta.